Viladecans celebrarà per 5 anys consecutiu la ruta de l'etapa. Des dels dies 19 de setembre fins al 5 d'octubre, prop d'una trentena d'establiments participaran en aquesta iniciativa organitzada pel Gremi d'Hostaleria de Viladecans en col·laboració amb l'Ajuntament. Suelen venir mucha gente de fuera, cada año participan más gente y cada año a nivel de clientela y público pues participan más. Y bueno, yo este año creo que va a ser mucho buena publicidad, creo que sí, creo que va a tener éxito. Es una muy buena forma de dar a conocer la gastronomía de aquí de Viladecans y poner en contacto todo lo que hacemos los restaurantes y bares de agremiados al público en general, que muchas veces no lo conocen. La teva són força bones, entre altres coses, perquè és com si fossin focs d'artifici tot relacionat amb la ruta, amb la gran esclatada que serà la festa de la cervesa i la tapa, que serà el cap de setmana de l'11 i 12 d'octubre. Per consultar els establiments participants, així com rebre més informació sobre la ruta de la tapa d'aquest any, es pot consultar la direcció d'internet www.gremihostaleriaviladecans.es.